quan podré tornar-li. Sempre porto una petita bossa on hi ha material suficient per pintar una finestra o una habitació d'un hotel o unes flors o el que sigui que en aquell moment tens ganes de pintar, no? Ella volia ser lliure i no es volia casar, alegre i graciosa. Soc una pintora aficionada, no m'hi dedico sempre, però sí que em lliga una mica amb tot el que jo volia ser, me volia fer. Quan jo vaig arribar a Cuba a buscar el premi que em van donar al Cuba Disc, doncs jo no pensava trobar-me la quantitat de persones que feien música que em vaig trobar. Jo em vaig enamorar de Cuba quan vaig trepitjar l'illa, fa molts anys, i estava convençut, perquè conec molt bé la Maria del Mar, de que li passaria el mateix, i que caminaria per l'illa de Cuba i per l'Havana com ho fa per Mallorca i pels carrers de Palma. Per la llum, per la vegetació, per la gent, pel fet de ser una illa. Les illes de la mar s'agafen de la mà i canten i ballen. I va ser així. Ella va arribar i va quedar absolutament fascinada per tota l'illa. ¿Conocen esta furgoneta? Sí, es una BMW. ¿Todavía existe en Europa? Sí. Més moderna potser, però bueno, d'aquestes èpoques. Jo tenia darrere de nostres que ho vaig explicar. Sense cinturó. Impossible, mi cielo, tan separados. Un dia em van fer una festa com una mica sorpresa, que va venir un grup de música de les Cuerdas del Campo. No? A mi em va semblar fantàstic perquè jo tenia un disc antic a casa gravat per a un grup de francesos que van anar al principi de la revolució a les muntanyes de Cuba i el tenia com una perla, com un tresor, aquest disc. I aquesta sonoritat de les Cuerdas del Campo em va recordar moltíssim allò que jo havia sentit. I aleshores aquí va començar un treball meu d'agafar unes cançons que a mi m'agradaven molt d'aquells discs, fer-les tocar de nou, com que eren temes que no tenien veu. Vaig posar-hi lletres mallorquines que parlaven de Cuba, amb la sorpresa que tot això va agradar moltíssim a Cuba, els hi va agradar molt aquesta creació de cançons d'una mica d'anar i tornar, des de Mallorca a l'Havana. Al minut zero em van dir, ha estat una nina i tens una germana. I jo sé que, segons el que em va contar ma mare, el pare, em vaig emprenyar. Vaig dir, no vull la germana. O la vaig veure i vaig dir no. I llavors em van dir, aquest tren que t'ha portat, fora. I vaig dir, va, no, vinga, germana i tren. No fotem faves. Nosaltres vivíem en un angle de la ciutat de Palma que era com una illa de cases, de palaus. Senties les olors que sortien de les cases, cuinant el peix, cuinant el tombet. I després, el diumenge al dematí, a primera hora, aquella perfum d'ensaïmada que pujava per totes les escales del barri. À l'ombre du cœur de mamie, à l'ombre du cœur de mamie. També sentíem molta música perquè posàvem Ràdio Alger.
Ens agradava molt perquè nosaltres anàvem a escola de repàs a la nit de francès. I, clar, Ràdio Alger en aquell moment donava molta música en francès i molta música àrab. Era una cosa molt quotidiana sentir aquella música també a casa. Et moi me mettant à El meu pare publicava un article cada dia. I nosaltres, de petits, quan ell tornava a l'hora de dinar, que portava el diari, perquè ens anàvem a l'escola al dematí, és que no podíem passar sense l'article del pare, perquè eren articles sempre amb ironia. une manière. El meu pare sempre feia petits dibuixos pels seus articles i pels de la meva mare. Vull dir que vivíem pendents del que escrivien ells dos. Jo me'n record que mon pare em va escriure un llibre que es deia Els nins. I llavors li va fer il·lusió posar dibuixos dels seus fills i vaig fer unes coses rodones amb unes banyes. Sí, i pintaves més que jo no pintava tant. Clar, però tu pintaves uns paisatges, unes casetes, unes muntanyes. Qui li quedava més pintat de petit a molt petit eres tu. Jo pintava dimonis. Els dimonis. Una cosa com, no sé, ancestral, això. Sí. Mon mare mos volia educar, però mon pare... Mon pare mos deseducava. Tot el que fos música, cantar, pintar... Mon pare s'entusiasmava amb coses d'aquestes, no? A mi era molt dolça, sí. Oh, esclar, els sempre s'entenen més bé amb els pares. Sobretot amb els pares com aquest, que a casa només hi feia res que més que jugar amb les criatures i estar al seu estudi. Mentre la mare feia la feina. Sí, sí. La relació va començar de jovenetes, molt jovenetes. Les nostres activitats coincidien, la música i la ceràmica. Aleshores, vàrem anar molt juntes a classes, vàrem parlar molt del món de l'art. A mi m'agradaria més que aquesta illa, que hi ha tant d'artistes, visqués més de cara a de lo que viu, perquè sempre estem de cara en el turisme, no? Vàrem començar a cantar juntes a una coral, Estela Maris, que era del professor Galmés, del músic menorquí. Clar, el primer que ens va ensenyar aquest senyor era cançons de Menorca. Recordo que va ser el meu primer recital en solitari. El director de l'hotel va insistir perquè jo fes un recital allà. Recordo una Maria del Mar molt tendra, molt nerviosa, en seguir terra. Va fer un pànic escènic una mica exagerat i li vaig dir a la meva mare que no podia sortir. No? La meva mare va insistir dient, bé, escolta, mira, t'has compromès en fer aquest recital i si no vols cantar més, doncs tu mateixa ja ho veuràs, però aquí has de sortir perquè t'has compromès. L'animal era de pal. Jo vaig conèixer la Maria del Mar a casa de Joan Ramon Bonet, a Palma de Mallorca. En un moment determinat va aparèixer i em va sobtar molt, era una aparició dintre de la casa. La Maria del Mar era com és ara, era carinyosa, era discreta, tímida. La primera gira que vaig fer potser a la meva vida va ser una gira que hi havia el Joan Manel, el meu germà i jo, i després s'hi va incorporar la Miquelina Lledó. Sort que teníem amics que tenien cotxe i posaven el cotxe. El que cobràvem no bastava per res, però era tot fet amb amics. Ai, tenies cap de dragó. I allí jo vaig sentir Ana Maria del Mar Bonet cantar per primera vegada i va ser un segon cop a la zona abdominal. Al principio fue un poco difícil porque María es muy rigurosa, María es muy seria en su trabajo. Y en la medida que fuimos avanzando nos fuimos entendiendo. Nos daba muchos detalles y al final fue un trabajo feliz. Incluso hubo contradicciones a la hora de empezar a hacer esta música, porque era su música con la nuestra, pero valió la pena de que estas cosas pasaran para después tener este resultado tan hermoso que hemos tenido con Ultramar. Y ella exige mucho. Y claro, si exige mucho al nivel que ella está, hay que responderle a ese mismo nivel. Por primera vez en la música campesina nuestra cubana, una intérprete de otro país la interpreta
valga la redundancia, y en su idioma. Eso creo, sin temor a equivocarme, nunca había existido. Ai, no, no, jo vull pintar-te la plana quan el sol surt a l'orient amb el seu disc resplendent i una muntanya llunyana. El que volia fer un recital dient tinc 50 anys de música, però el Gianni va alegrar de fer tot un any dedicat a recórrer una mica tots els països de la Mediterrània que he fet amb músics, amb cantants, a tornar a fer coses amb molta gent, fer un any de celebracions una mica tot arreu. S'ho va inventar ell. Tot el de Cuba, ben bé, si no hagués estat per ell, impossible. Ell té un coneixement de músics cubans des de fa moltíssims anys. Ha treballat molt amb músics de Cuba. I clar, quan jo vaig anar a recollir un premi allà i vaig conèixer de la seva mà a tots els músics de Latin Jazz i música doncs, sinfònica que ell coneixia, d'això doncs, va ser fantàstic, no? La Maria del Mar és valenta, honesta, sincera, lleial, una bona amiga. No ha sortit pràcticament mai als mitjans per coses de la seva vida, perquè es considera una persona molt normal y forma parte de la seva sencillesa. La conocí hace 7 años, en el 2012, cuando vino con Gianni a recibir el premio cubaico internacional. Gianni la llevó a casa. Y entonces, ¿qué pasa? Mi madre es enfermera de profesión, ya retirada, pero es enfermera de profesión. Y da la casualidad que María se pone mala de la garganta y se puso muy mala, muy mala. Y mi madre como que le hizo de médico de cabecera y la curó. Y eso estrechó mucho más porque, claro, yo todas las mañanas llevaba el caldito para el Hotel Florida que está en ese tiempo para que se tomara el caldito caliente, no sé qué. Y eso nos fue acercando y acercando y acercando y realmente somos como una familia. Sí, a La Habana por amar. Ai, tens la meva alegria, un jove que em fa cantar moltes cançons nit i dia. Y le hice un caldo, que le hicimos un caldo a hervir una gallina o un pollo, le eché malanga, le eché varias viandas y dice, tienes que alimentarte porque si no te va a coger neumonía. Y empezó a hacer el tratamiento muy bien, con fe parece que lo hizo, porque realmente a las 72 horas María estaba en la peluquería muy bien. Bien, que hizo el tratamiento, pero bien, que el organismo de ella lo asimiló. Entonces desde ese día, imagínate, que tú llegas a un país, te enfermes, y encuentras una persona que te ayude, te apoye, que creo que es lo lógico que hay que hacer, ¿no? La amistad fue un poco más fuerte, entonces de ahí para hasta acá es una amistad muy bonita, muy fuerte y es una familia. Si la mar tornaba tinta. Yo a veces pienso mucho en las personas que han cantado ahí antes que yo. Siempre, antes de cantar, pienso en ellos como una oración. Yo le digo a ella que ella es una cantante que canta pero encanta, porque cuando tú vas a su concierto, por muy estresado que tú estés, por muy mal que te sientas, sales muy sedado y muy relajado. I molts dies sense alegria i tantes llunes sense amor. Y entonces tus orígenes, ese descubrimiento de la pasión por la música, ¿desde cuándo llega María del Mar? Bueno, yo desde pequeña había cantado, la niña que canta en casa, con mi hermano también, que cantó también mucho y teníamos guitarras y violines y íbamos a clase de música y siempre andábamos cantando por casa. Yo lo tenía como una cosa mía personal de siempre, pero yo quería ser ceramista, quería ser... entonces estudié Bellas Artes, Artes y Oficios, entré en una escuela de arte en Barcelona. El
meu germà em protegia, els meus pares em protegien, era la nena petita de la casa, i això, aquest esperit de protecció, clar, també d'alguna manera t'ofegava una mica. Sense pensar-hi, quan jo vaig fer el salt a Barcelona, vaig notar aquest buit, i després un buit que vas omplint amb amics, que vas omplint amb la música, que vas omplint amb la ceràmica. Jo vaig caure a casa dels 16 jutges i quasi un any vaig viure a casa a Lluís Reima i la Remei Margarit, i on els ajudava una mica de babysitter amb els seus fills. I mentre jo anava a l'escola Massana vaig estar a casa seva ajudant una mica a la vida infantil que hi havia en aquella casa, tremenda. Qui t'havia de dir tu que després vindries a cuidar-los? Llavors estava convençuda que tindria fills, no sé, perquè m'encantaven. Jo inclús havia donat classes amb un parvulari de Mallorca i la directora sempre li deia a la meva mare: la Maria Mar té paciència amb les criatures, sap fer-les cantar, fer-les jugar. Se't va acabar quan va sortir a casa i ja l'he gastat. Aquest llibre per mi és preciós perquè parla també de les cançons que va escriure Lluís i d'una cançó especialment amb la qual jo hi vaig tenir una mica de contacte. Va sortir la notícia en un diari de que un noi de Madrid s'havia tirat per la finestra. Recordo la conversa amb el Lluís, recordo el dolor, la ràbia i dir això s'hauria de dir o s'hauria de fer, què fem, què diem, no? I el Lluís va escriure aquest romanç. De matinada han trucat, són el replà de l'escala, la mare quan surt a obrir porta la bata posada. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? El seu fill, que no és aquí, n'és adormit a la cambra. Què li volen al meu fill? El fill mig es desvetllava. Recordo que la Maria del Mar arribava amb el cabàs penjat, amb la bata posada, ja, amb la seva bata posada, amb el mocador al cap per la pols del pistolejar, de l'esmaltar, i el cistell aquell típic penjat, aquells cistells de palla que es portaven aleshores, i arribaven allà així com mig adormida, o sigui, com tots. La teníem d'esquena, de cara a dintre de la cabina, cantant. S'agitava, li venia un tremolor, també en un truc a trenc d'alba. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Encara no m'hem despert. Tenia una rara bellesa i una rara personalitat. Tenia una veu excepcional, que diu, això és un diamant i no en brut. Ja era un diamant molt interessant, el que passa és que després ella es va preocupar de cuidar-la, de fer classes de cants, i aquell diamant es va polir, no? I ens ha donat interpretacions fantàstiques. Vàrem entrar a la mateixa casa de discos, a Concèntric, i amb en Subirachs vàrem ser el que se'n deia la novíssima cançó, perquè érem jovenets, teníem 18-19 anys, suposo, i a partir d'aquí vàrem cantar moltes vegades junts. Els dissabtes i diumenges aprofitava per sortir a cantar amb els jutges, sobretot coneixent gent i coneixent artistes com el Toti Soler, els Sabaters, que vàrem estudiar de fer aquella trobada per fer aquell disc d'Om. I la ceràmica sí que va quedar molt aparcada i la música va ser el meu principal objectiu. De meu nom que tens, en el nom meu que jo en revés. Ja que vam de conèixer a través del seu germà Maria del Mar Bonet i li volia fer una entrevista per aquella secció que tenia setmanal a última hora i necessitava un fotògraf. I ho vaig dir a Antoni. Es va caure molt bé i a partir d'aquí Antoni va crear una imatge de la Maria del Mar. Jo crec que ell tenia una idea molt clara, més que jo, del tipus de persona que jo era fotogràficament, no? Treia una Maria del Mar que jo no l'he vista mai més en cap fotografia, no? Això és el que a mi m'agradava, de continuar fent les fotos dels discos amb ell, perquè era la imatge que a mi més m'agradava, de les que alguna vegada em feien sovint. Ell em va ensenyar a maquillar-me,
estar davant de la càmera, no fer segons quins gestos. I el Toni i jo érem íntims amics, jo diria, molt íntims amics. Són molts anys de relació entre Antoni i na Maria del Mar, que comença i dura fins a la mort d'Antoni el 2013. Quan vam tenir la mort sobtada d'Antoni, amb el testament vam tirar-ho endavant i vam fer la Fundació Toni Catany. La Maria del Mar és la persona que més ha retratat amb Antoni Catany. En aquesta casa, per exemple, moltes de les portades dels discos de la Maria del Mar estan fets en aquesta casa i podem reconèixer els espais on el retratava Antoni. El menjador d'estiu, a la sala, a l'estudi, els diferents llocs de la casa. Les eines damunt la taula, tancaré bé la finestra i el vent no em robarà... M'agrada veure que s'ha pogut conservar bé la seva casa, les seves coses, tot el lloc, com sempre, no? Per un altre em fa molta pena que ell no hi sigui. Em sembla que d'un moment a l'altre hauria de sortir que havia anat a comprar alguna cosa a baix. La seva persona hi és encara, no? Per mi és així. I fruites a la taula i una cançó per tu que fa temps que tinc guarat. Quan ella puja als escenaris és un impacte. La Maria del Mar impacta per la seva bellesa i impacta per la seva veu. I tothom es va enamorar de la Maria del Mar Bonet. Tot jo també. I després ja l'any 71 i apareix l'Àguila Negra, no? Per mi és el moment en què Maria del Mar Bonet ja traspassa el que pot ser l'àmbit català per integrar-se en un àmbit peninsular i comença ja a avançar d'una manera que ja imparable. Imatge del passat volia tornar a mi. Va tenir un ressò immens, aquesta cançó, no? I això em va donar la raó de que una cançó en la nostra llengua, a qualsevol lloc, podia tenir aquest ressò. Per què no? Aquesta cançó va tenir la sort de tenir una discogràfica darrere que la va apoyar i que va ser un èxit total. Em van donar el disco d'oro de tot allò i totes aquelles coses. Com abans, amb somnis clars d'infant, com abans, damunt d'un... Yo recuerdo la primera canción que oí de María del Mar fue El Águila. Después supe que era una versión de una canción francesa, pero nos parecía una autenticidad tremenda y una voz extraordinaria. Siempre pensé yo y otros amigos pensábamos que era la voz femenina que le faltaba a ese movimiento, que era ser mujer, tener esa potencia vocal y tener esas convicciones. Pràcticament tot el disc es va gravar en un altre estudi, però algunes coses es van fer a l'estudi de Pablo Milanés, no? Les cordes i no sé què. I nosaltres teníem un dinar amb la parella Vitier. Vam estar fent fotos per la Habana, de cara al disc, i en algun moment hi vam parar allà en una floristeria que hi havia a prop del cementeri. Hi havia uns girassols meravellosos. I Maria del Mar va pensar en els girassols per portar-li a la Sílvia, no? I van marcar els girassols, d'alguna manera, l'estètica del disc, no? I la foto, la imatge, la foto que li va donar imatge al disc i a l'espectacle. A mi m'agrada que els discos meus tinguin també bastants colors. Lograr aquests tres colors de la música cubana, mig jazzística, no? Després del camp i després un compositor contemporani com el Vitier, per mi va ser fantàstic, aquests tres colors a dintre del disc. Forma les princeses, belles com gran, entre serpents verinoses de mal estampa. Yo sentí una corriente inmediata de simpatía y de empatía. Empezó a cantarme la canción que acababa de ponerle letra en base a una melodía mía. Inmediatamente yo conecté con otra canción mía que me di cuenta que la podía cantar muy bien. Y tuve la certeza, no la sospecha, sino la certeza de que era una persona con la que sí íbamos a trabajar.
De entonces acá han pasado muchas cosas, hemos hecho un disco, hemos hecho una gira. Yo trabajé en la gira del disco de Ultramar en España y yo la invité a tocar en mi gira. Estuvo con nosotros en el concierto en Valencia. Y es lo más grande que yo hallo en la música, es la oportunidad que me ha dado de conocer personas como Maria del Mar Bonet. Si sabessis en quina platja t'he estimat i en quina estrella t'ocultes invencible, quins accents de la meva veu has escoltat fins avui. Perfecto. Bueno, ya lo tenemos aquí. Ya está, se venderá y todo bien. Un camino previsible, un camino fácil a partir de ahí era seguir este modelo y hacer más águilas negras, por decirlo así, ¿no? Y de hecho propuestas para hacerlo no le faltaron. Ella en cambio pues decidió ir por otros caminos. Ahora estamos en el Palacio Vivot de Palma de Mallorca, donde las cámaras de televisión española van a recoger un recital de la cantante mallorquina Maria del Mar Bonet. Hem de pensar que en aquell temps hi havia televisió espanyola i no hi havia res més. És a dir, que aquells programes podien tenir 40 milions d'espectadors. Sóc lluny dels carrers. La Maria del Mar en aquella època, el 74, tenia una pressió molt forta per convertir-la en la Nina Muscari, aquella cantant que cantava Shinagapi Mui, era una cantant grega que llavors es cantava en francès i cantava en anglès, i ella volia que fos això una cantant catalana, però que pogués fer un disc que hi hagués en castellà. Creien en mi com una bona cantant que pot defensar una determinada línia comercial fins a un cert punt. No? Jo llavors ja vaig començar a pensar en el que jo volia fer. Ha de ser urgent perquè o prenies un camí o en prenies un altre. Si cantàs en altres llengües seria més universal. Mentida. Lo local, si és bo, transcendeix a tot el món. Jo pensava, això és una cosa doncs, que hauríem de canviar. Hauríem de dir la nostra llengua, que ara sigui petita, pot ser compresa absolutament als Estats Units o al Japó. El que necessitem són bones cançons, ben cantades i bona música. I no puc escriure aquestes coses o sentir-les bé, sinó la canto amb la meva llengua. Jo hagués volgut que això no hagués estat una cosa política, sinó hagués estat entesa, molt ben entesa. No? És el Franco que està contra meu, com a persona. La meva llengua no és una arma contra ell. Potser el que dic, sí, però no la meva llengua. Tú tienes hasta el momento 3 longplays en el mercado y este es el último. ¿Te consideras de verdad como una intérprete folclórica española? No. ¿Eres una cantante qué? Una cantante. Una cantante. ¿Que refleja qué en qué momento? Pues refleja, supongo, muchas cosas en general o en concreto. ¿Y pocas en particular? El Miró llegia moltíssima poesia, li agradava molt la poesia i coneixia, feia molts anys, en Rosselló, quan jo el vaig musicar ja. Va venir un recital amb la seva família i em va dir, però això quan ho has fet i per què? Recordo el seu interès per saber com havia arribat amb aquelles músiques i tot això, no? Em va dir, el dia que ho vulguis gravar, jo et faig la portada. I això em va començar a donar seguretat, certes seguretats, no? De que el que fas està bé, de que el que fas agrada a persones tan interessants com el Miró, com l'Espriu. Abril vigila el seu temps, alerta de que tot canvia i l'aire va més petita. Tot això, doncs, em va ajudar molt a començar a emprendre un camí en solitari diferent i dir fins a quin punt les discogràfiques han de manar sobre la meva feina o jo he de manar sobre la meva feina. No? Vull ser
absolutament la que dirigeix la meva obra. Ens ha impressionat molt les cançons de collir olives, les cançons de les ametlles, de demanar aigua, etc. Però tu has conegut gent que encara està cantant aquestes cançons al Camp de Mallorca. Un dels fets que han tallat més aquesta continuïtat de la música popular en el camp, s'utilitzen cada vegada més aparells molt sorollosos en el camp i que fan també que el treball que abans l'havien de fer bastanta gent el pugui fer una màquina, que en part és una cosa que està molt bé, però que en part treu una cosa que era la música, que la gent es comunicava amb les cançons populars en el camp. Nosaltres les dones som molt a prop de la terra, demanam als ocells que esperen de... Recuerdo que me compré el disco de Alenar, con Lautaro Rosas, con Paco Cepero. Ahí había unas canciones que yo me las aprendí en catalán, sin saber catalán. A mí me hinchaba el pecho escuchar su voz. Se me aparecía un horizonte. No se acababa nada si ella cantaba. Bueno, María del Mar es que, como es mar, puede ir a todos sitios, puede navegar por todos lados. Ella es la voz del mar, entonces no tiene problema. El fet de recórrer una mica de camins de recitals, no? de carretera i viatges amb avió, amb cotxe, amb tren, tants anys seguits, no? Això també implica el que una vida més tranquil·la per mi era impossible, no? Jo sempre havia viscut amb una família molt unida, amb els meus pares, i sempre pensava que si tenia un fill o una filla o tenia una família, voldria que aquests fills tinguessin també, a més de mi, un pare al costat que també estés amb ells i tot això. Però tampoc no m'ha produït una sensació d'haver fracassat amb això, no. Jo crec que he tingut persones al meu costat que jo he estimat moltíssim i que m'han estimat i no tinc la sensació de tenir una mancança de tot això, no? L'aire pur sobre el mar de llàgrimes salades, de llàgrimes salades. Aquest teatre per mi és un teatre molt bonic, a més m'agrada molt els teatres clàssics, perquè trobo que els teatres clàssics no només tens l'opció d'il·luminar el que passa a l'escenari, sinó que tens l'opció d'ensenyar més l'arquitectura, i és un tipus de teatre que crec que li queda molt bé en aquesta producció. Dels que vam fer l'any passat, potser el que estaria més a prop és el format del Liceu. A part d'això, hi ha el component afegit de la il·lusió de venir a l'Havana i crec que, no sé, se'n pot treure molt partit. Conversaba con los amigos míos que la música campesina sigue así. Será una música de mucha fuerza. Y más ahora que María del Mar la está haciendo. Nosotros decíamos allá, nosotros vinimos de Cuba y tocamos el punto Guajiro en el Liceu. Us vull presentar el Jorge Reyes, que és el que ha fet i dirigit tots els músics, ha fet moltes coses a dintre d'aquest disc, com a gran creador que és, i com a gran contrabaixista i com una persona estimadíssima. El Jorge Reyes. La gente no sabe que hay mucha influencia de la música catalana en Cuba desde los tiempos remotos, de las habaneras y los barcos que llegaban acá desde el puerto de Barcelona hasta Cuba. Ahí la transculturación de ritmos y de música en general se empezó a gestar. Yo lo que pasa es que no había sentido la calidad vocal de la señora Bonet
que está en talla y en frecuencia, pero una voz que se le cuela a la gente por los oídos y va desde el corazón hasta el cascañal y sube con la misma frecuencia. No em compraria un sabre, també 15 xipres i una rosa de marbre. El Quico era encantadorament gamberro, molt divertit i una persona amb una tendresa infinita, també. Jo el que busco és una comunicació amb aquesta persona forta, que entengui les meves cançons, que li agradi improvisar, que li agradi dialogar, sobretot. A mesura que passen els anys i que jo m'he trobat amb gent que ha tocat amb mi molts anys seguits, doncs logres un diàleg molt interessant. Arbre per festejar, Los músics que tocàvem amb ella demanàvem moltes coses. Primer de tot, que toquen afinats, perquè ella tiene el oído. I després que treballen per la cançó. Hi ha músics molt bons, diguéssim, que són virtuosos, però que estan per la música i nada más. Però en aquest cas has de fer, quan acompanyes a un cantant, has de posar la música per la cançó. Cada cançó és diferent, és un món. Vàrem connectar amb el Fecit Gonda, que se'n recordava molt de mi, i vàrem lograr fer una cosa maquíssima al centre de Tunis, amb un palacet antic. Després d'aquella primera vegada, doncs va ser ja moltes. Ells varen venir a fer una gravació a Barcelona, jo vaig anar a Tunísia diverses vegades més. Per exemple, una altra cosa que sempre m'ha admirat d'ella és semblant una persona tancada en un món, diguem, mallorquí, segurament de tots nosaltres és qui més col·laboracions ha fet. En un moment en què el Mediterrani era una personalitat i nosaltres estàvem buscant una personalitat musical, ella la donava d'una manera natural. I se'n anava cap a Tunísia, o se'n anava a Argèlia, o se'n anava... o com ara se'n va a Cuba, perquè aquesta curiositat, jo crec que ella sempre l'ha tingut, sempre ha xosclat, però mai per pervertir la seva personalitat, sinó per enriquir-la. María del Mar té aquesta cosa, no? Que si le agrada algo, es posa. De Milton Nascimento es un mundo, ¿no? Y nos metíamos allí y no tenía miedo. El recordo perfectament que em va dir Maria del Mar és que a mi m'agradaria molt cantar amb tu i fer alguna cosa junts. M'agradava molt el Milton. Tenia música d'ell i em va encantar que em digués mirem de fer alguna cosa junts, no? Mai s'ha sotmès ni a modes, ni a consells, ni res. Yo soy valenciano y escuchaba a María del Mar Bonet como escuchaba a Lluís Llach, a Pau Riba y a Pei de la Serra, a toda esa gente. Al cabo de los 6-7 años fuera de España, decido hacer una coreografía, la primera de toda mi vida, en Holanda. Yo tenía 23 años, en el 83, y decido coger una cinta de María del Mar Bonet. Hice un pequeño collage, hice esta coreografía, pero no creí que esta coreografía se iba a enseñar en teatro. Vine a Madrid a trabajar con la compañía y entonces pues quedé con ella, claro. Y nos vimos y le dije, me encantaría hacer otro ballet, pero ya contigo cantando en directo. Entonces se me ocurrió Arenal, que es un poco como
la hermana grande de Jordi Tancat. Y ya María del Mar vino en el 87 a Dance Theater con todos sus músicos y estrenamos Arenal, ya cantando ella en directo, y eso fue una pasada, porque luego con ella fuimos por todo el mundo. Y siempre María del Mar impactando al público de una manera increíble. Yo me acuerdo del City Center en Nueva York, la gente se quedó alucinada. Ella no podía cantar como le diese la gana, tenía que seguir al bailarín y la coreografía. Yo le pedía, por favor, aquí párate un poquito antes, o no hagas aquí tanto, no improvises tanto en este lado. Al principio no lo entendía bien, pero ella empezó a comprender lo importante que era que ella siguiese la coreografía y al bailarín, y lo hacía increíblemente bien. Per exemple, el d'Eurovisió. Jo m'ho van proposar un parell de vegades. Vaig anar-los a veure, vaig dir, mira, us estic molt agraïda de que penseu en mi com una cantant que pot defensar una cançó en un concurs com aquest. Però jo mai he cregut en els concursos, no m'agrada Eurovisió, no m'hi veig en absolut com una cantant eurovisiva, però us ho agraeixo molt perquè això vol dir que creieu en mi com a cantant. I després, clar, el dels Jocs Olímpics, cantar-hi una mena de sibila, allà pujada dalt d'un andami, ho trobava divertit, però jo la sibila me l'estimo molt com per treure-la de context, no? La veritat, no em veien els Jocs Olímpics. El fet de tenir un somni no el pots complir de seguida, no? Encara que sàpigues quin somni vols, no? Jo, per exemple, volia fer un disc amb el Mikis Theodorakis, això tota la vida ho vaig voler. A poc aquests somnis s'han anat complint, però amb el temps no he pogut fer-ho tan ràpidament com jo hagués volgut. M'agradava el disc barat, m'agradava el rock and roll, però la veu de la Maria del Mar era una altra proposta que em tocava. Hi ha una sensibilitat, hi ha un món oníric que em toca, perquè jo una mica, a la meva manera, també tinc aquest món de somnis, no? De buscar alguna que no existeix, poder, però que em dóna vida. Només ho ensumo, només ja penso, ostres, A la nit s'ajunten 120.000 pregàries que al matí esdevenen un sol merhaba. A la nit s'ajunten 120.000... Encara no teníem 20 anys. El meu germà, llavors mariner, vengué a casa amb un nou amic. Ell va dir, és un al·lot que canta molt bé. Aquell nou amic em va tractar com la germana petita i em deia com em deien a casa, anar a mimar. Ella ha estat sempre com una germana per mi i com un germà em va fer sortir a l'escenari. Fa temps que va fugir, un dia se'n va anar i em va deixar aquí. A ella le gustaba lo que yo hacía y entonces me llamó para el Palau Sant Jordi, aquel concierto que fue majestuoso, ¿no? Cómo pudo aguantar casi 2 horas y media con muchísimos artistas, cada uno de su padre y de su madre, pero ella siendo la hermana de todos, ¿no? I lluny que era ahir, per la pronta i lluny que era ahir. I és que molta gent la plany. I és que molta gent la plany. Dormida van deixar, no sé... Va ser un disc molt important en la seva carrera, jo crec. Va ser quan va començar a treballar amb el Gianni Monujos, es tractava de... Ja existia en el mercat això de la world music. L'èxtasi dels arbres i el pensament del mar. El gest de les estàtues. Es preparaba molt pels concerts i se lo tomaba muy en serio. Igual si tocábamos al Palau de la Música que si tocábamos a un pueblo, para ella era un
una cosa... I això em va impressionar bastant. I al Japó, inclús, vam anar a presentar el disc Rasha, que també em va sobtar molt, era la primera vegada que anava al Japó i vaig veure com reaccionava la gent a la música que cantava i nosaltres com tocàvem, que era totalment al·lucinant, diguem, no? La reacció del públic japonès als concerts que fèiem amb la Maria del Mar. I a banda d'això, doncs, el que més em va impactar va ser els concerts que vam fer a Síria, perquè justament vam estar a Síria just abans de la guerra i van tenir l'oportunitat de tocar amb el grup de músics siris que van estar implicats en el disc Amic Amat, portats pel Muslim Arhal. I feel comfortable. I don't worry about the translation. She was fantastic. Also, the way she sang, it's make this very familiar. Because the rhythmic is very familiar, the tune is very familiar to me. M'agrada arribar a un país i connectar amb una sèrie de músics que volen tocar amb tu, que poden tocar amb tu, i veure que de sobte hi ha tot allò que esperes amb molta alegria, no? Que no hi ha cap porta, que no hi ha cap entrebanc. Crec que ella viu tant la música que la petita política no li interessa, però la gran política dels principis, la Maria del Mar és inamovible. Que resten muts, menys un d'ells pot ser el que mana, que s'inclina al finestral, darrere xiscla la mare. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Suposo que al País Valencià necessitem més concerts i el fet de tindre uns referents musicals que posen aquesta banda sonora a aquesta lluita fa que siguin benvinguts sempre que vulguin. El cas de Maria del Mar és una persona molt estimada i un referent absolut de la cançó i d'una època, de 2 o 3 generacions, que ha sigut part de la banda sonora. El País Valencià jo crec que és un món més sensual, la gent està més desinhibida amb els recitals, no? Aquesta comunicació que hi ha de seguida que surts amb la guitarra a cantar al País Valencià, per mi doncs, és una porta oberta a l'aire, a la desinhibició, a l'estar bé, a sentir-me sense nervis, no? Sense a casa. Ara ho has dit. I el bonic és poder compartir vivències amb els tallers, amb Ovidi, amb gent que malauradament ja no està, però que ara mateix són referents. Tenim uns records magnífics, no? I tot això ho portem a dintre, d'alguna manera no ho perdem, no? Però hi he fet tanta vida, he cantat tant, jo diria que he cantat més que cap lloc dels Països Catalans. I el conèixer-te tu també ha sigut una descoberta més per mi, un carinyo més. Sí, una estima més. De tots aquests amics, doncs tu estàs aquí i formes part de tot aquest planter que tenim de coses bones. És que, clar, València jo és que no acabaria mai el País Valencià. Jo tinc una calaixera a la qual doncs, cada calaix és un disc. De sobte doncs, aquesta calaixera es queda una mica tancada perquè tinc un projecte doncs, que ha sorgit, com el de Cuba. És com un pintor que té 3 o 4 teles, a les quals doncs, de tant en tant les deixa una i pinta les altres. Jo no m'he vist mai tractada com una diva, ni com una gran cantant, ni com una persona molt important, no? Sinó doncs, com una persona que fa música i que canta, que li agrada cantar bé, que li agrada fer bons recitals, que li agrada fer discos, no? I que això forma part de la meva vida i que la gent doncs, ja em recordi algun disc d'aquests que han sentit meus i que s'ho passin bé encara amb la meva música, això és el que més m'agrada del món, no? Tot el que més és que la veritat és que potser la meva família era una família que amb això jo arribava de gira o així i em tractaven com la Maria del Mar que acaba d'arribar i ja està. Tu, escolta, para la taula i fes-te el llit.
no te canses anar viatjant i ara vent de Cuba i ja t'espera una cosa aquí i l'altra allà i diu, no, estic disfrutant molt, m'agrada molt cantar. Viure la vida con la professió de la manera que ho viu ella és envejable i no vislumbra una retirada. Jo crec que és una persona que es retirarà quan veja que no pot cantar. Una dona, penso, molt valenta i molt segura i amb una capacitat, diguem-ne, de defensar-se perfecta. Aviam, endavant, no hi ha problema. I transforma les princes clares com l'aire entre serpents verinoses de malestar. Jo crec que ara la Maria del Mar voldria que el Lluís tornés a cantar, voldria que el Raimon no hagués plegat. La prova és que està cantant amb el Pi de la Serra, amb el Quico, que són una miqueta els més antics de la gent que ara està cantant en català i que està en actiu d'alguna manera sent notícia i omplint teatres, no? Lluís, has de tornar a cantar. No, jo és que he arribat a la conclusió que per mi que jo no he vist per la música. O sigui, no... La música m'ha ajudat a viure. Sempre hi ha aigua i un ocell que vola i canta i el tiler que brilla i dansa i un ocell que vola i canta. Jo penso que si deixes de donar pedals et caus a la bici i el suport de la gent i que jo segueixi estant en condicions per fer les coses, perquè si falla alguna d'aquestes coses, llavors ja s'ha acabat. Suposo que ella totes aquestes reflexions les ha fetes i on està bé, on la seva plenitud humana se sent còmoda, és seguir cantant. Jo no. És potser el que enyoro més, les mirades enamorades, no? Et fas gran i veus que la gent jove et mira amb aquells cares i dius... Deixar això és difícil. Així vaig somiar que em naixia una filla. La veo en una cumbre de sabiduría, de coherencia, de fidelidad a sus ideas y a su forma de siempre. Guapísima, entera, verdadera. La veo diosa. Ella està millor que mai. No ha deixat mai d'estudiar, d'estudiar-se a si mateixa, de perfeccionar-se ella amb la combinació amb els seus músics. Parla dels músics com les joies que té al costat. I això dona un resultat cada públic fabulós. La veig poderosa. La Maria del Mar és una central atòmica d'irradiació, de veus, de sentiments. Això és el que l'ha convertida en una dona que arriba a gent d'Egipte, a gent de Chicago, a gent de Moscou, a gent de Nova York. Aquesta dona local, ben de Mallorca, que de cop i volta pot arribar a qualsevol públic del món. El futur no sé per on passarà. El que sí puc assegurar és que la Maria del Mar té intenció de continuar fent discos, en té 3 o 4 més per fer, no es planteja en cap moment res més que no sigui continuar cantant com fins ara. Es un atardecer así bonito. Os vamos a echar mucho de menos, Yani va a estar triste 3 semanas. Eso seguro, eso seguro. Tendré que ponerle conferencias con libre. Porque vaya. Ay, por favor. Es que ha sido días muy intensos. Sí. Y claro, cuando viene ahora después, esa tranquilidad, tú sientes que te falta algo. Es increíble. A partir del jueves voy a estar, me voy a sentir más solo que el carajo. Claro que sí. ¿Verdad? La gente se cree que eres mi novio, ¿eh? Y yo tener un novio como tú, vaya, hostia, por favor. ¡Hala! La próxima nos montaremos en motocitos. Sí, ¿verdad? Claro, ya va a Me hace variar. falta eso a mí, porque eso no, sí que no lo he hecho. Andar en barquito por aquí. Ya lo haremos, ya la verás, sí. Ya lo haremos. Sí. Será una experiencia única. Yo creo que volveremos, fíjate, tengo la sensación de que volveremos. Yo no sé por qué, pero yo también creo que sí. ¿Verdad? No sé por qué. No sé por qué, pero siento que sí.
olor forta que feia el mar quan anàvem el meu germà i jo a jugar amb un pont de la Morada, molt a la vora de casa meva, que l'aigua arribava com molt tranquil·la. Allò de la sensació de l'aigua en els peus era una meravella. Et treies les sabates perquè la mare no s'enterés que hi havíem anat, perquè a la mare no li agradava que anéssim sols al mar. I aleshores deixàvem les sabates que no es mullessin i entràvem allà. Per anar a Veracruz han de passar per l'Havana. Dóna'm aquesta mà, Joan, Déu sap si no ens veurem pus. Per anar a Veracruz han de passar per l'Havana. Dóna'm aquesta mà, Joana, Déu sap si no ens veurem Ai, Corbenta, Bac i Vi, folianes, pescadors, també us